El futbol regional, en aquestes contrades, els que són de màxima rivalitat són els pobles veïns, on sí, realment és un derbi. Desgraciadament, fa uns anys que el futbol regional ha anat perdent pistonada de cara a l'interès per la gent. Quan hi ha un tipus de derbi així, pues, si realment està molt més animat, ja pots veure avui que hi ha bastanta gent de tots els municipis. Bé, jo crec que en el futbol regional, en aquest poble i a tots, l'interès principal ha de ser que els jugadors facin esport i s'ho passen bé, perquè crec que ningú d'ells es guanyarà la vida com amb això. I aquí a Seròs, bé, doncs és continuar que no es perdi el futbol regional, que si es perd és molt difícil tornar a aconseguir que es torni a crear, i després, doncs, si es pot fer una bona campanya i poder arribar a estar als puestos de capdavant, doncs millor. Per suposat, socialitzadora, integradora, com podràs veure, hi ha diferents ànies de jugadors dintre de l'equip, i això es tracta d'això, d'integrar gent, de que es coneguin, que disfruten de l'esport, que es facin amics, i intentar fer-ho des de la base. A Seròs tenim una escola de futbol de Ponent, que aglutina també diversos pobles, la granja d'Escarp, un d'ells, és a dir, els nens que estan jugant, o els nois que juguen avui a la granja, han jugat a l'escola de Ponent, que el que busca és això, formar nens amb uns valors determinats de l'esport, l'esforç, la cultura del treball, la cultura de l'esport en equip, i a partir d'aquí pues, que disfruten després en regionals i si hi ha algú que destaqui i pugui anar més amunt. Però bueno, aquest és l'últim, crec que és l'últim eslabó de la jugada. L'Ajuntament, és veritat que els últims anys, en les famoses crisis aquestes, els recursos han anat minvant i llavors el que intenta fer és aportar tot allò que pugui necessitar el club. En primer cop és les instal·lacions són municipals, i després amb els recursos que ells puguen necessitar, que no poden arreplegar per si mateixos i que després els permet passar la campanya, la temporada. Perquè a part de tindre el Seròs de futbol, tenim l'escola de Ponent, tenim un club de bàsquet, clar, els recursos s'han de mirar repartint de tots els esports per tirar endavant. I l'esport de formació és prioritari, però l'esport regional, amateur, també. T'enganyaria si et digués que ho farem, perquè és molt difícil fer-ho. Ho vam provar els primers anys de la crisi, la idea, tenim un projecte que era canviar el camp per una de gespa artificial, però realment els recursos no van arribar. Si les institucions supramunicipals no hi fan un cop de mà, i ells mateixos diuen que no tenen diners. La idea sí, és anar-hi, perquè sobretot quan un camp està tan utilitzat, pues a l'hivern, amb pluges i tal, a vegades queda molt deteriorat. De pensar que són un equip de regional i 6 o 7 equips que juguen de l'escola base, i això és problemàtic. La idea és anar a tindre un camp amb gespa artificial. Vull que disfrutin tots, que no es facin mal, que no es discuteixin, que això, però sobretot la victòria del Seròs. Oh,
¡Ojo que nos veu! ¡Ah, tira fort! ¡Me cago en el... No ho esperàvem, però tot l'equip ha lluitat fort i dur i sabíem que si tots junts anàvem al mateix rumbo, guanyaríem. El tercer gol ha estat definitiu, llavors ens han baixat els braços i han pogut fer més, fins a arribar a 6. 4-4 i esperem seguir més, a veure si el nostre objectiu és pujar de categoria. Una mica de sort també, perquè vam tindre moltes lesions i aquest any a veure si amb una mica més de sort podem tornar a pujar. De moment crec que sí, que anem pel bon camí i que si seguim així pujarem. I és passa que sí que també teníem baixes importants, però nosaltres igual, nosaltres que hem jugat bé, fort, i els hem guanyat. Si ens segueixen molt, ja que serà més, ja que està a prop, venen més. I la veritat és que els dediquem la victòria a tots els aficionats que han vingut. No, una derrota molt, per nosaltres, molt dura. Psicològicament és una derrota que ens afecta. També les condicions que nosaltres teníem per jugar aquest partit no eren les més idònies. Però no hi ha res que més, vull dir, quan tens una derrota d'aquestes, l'únic que es queda és el partit s'ha acabat, hem de pensar la setmana que ve. Derrota per aprendre dels errors i cap ben alt, i el que passa que bueno, un partit d'aquesta rivalitat amb aquest equip i amb la il·lusió que l'havíem afrontat, pues sí, dura, dura, i bueno, però intentarem durant la setmana recuperar-ho i no passa res, la lliga acaba de començar. L'equip, a veure, el que ha afectat el primer que res és molta actitud, però tampoc no considero que sigui una actitud d'equip. Nosaltres tenim 8 persones lesionats, entre lesionats i esforçats som 8 persones titulars,
L'equip li costa molt, esta setmana s'han ajuntat molts factors, festes del Pilar a Fraga on tenim 6 jugadors de Fraga, però bueno, no vull buscar excuses, les excuses al món del futbol no serveixen. Derrota per oblidar, derrota per aprendre i torno a repetir, la lliga és molt llarga i això ho aixecarem el cap segur. Home, l'objectiu d'aquest equip, nosaltres creiem que no perdrem el cap i continuarem pensant en el mateix objectiu, que l'objectiu és estar dalt. Tenim equip per estar dalt, torno a repetir que 8 persones titulars en un equip se nota molt i 8 persones importants, llavors l'objectiu continua sent el mateix que al principi de temporada. Aquests equips, jo estic convençut que no és molt difícil guanyar tots els partits de Lliga, només ens queda a nosaltres pensar que a partir d'ara tindrem potser uns equips una miqueta més assequibles, continuar a guanyar i intentar guanyar la setmana que ve i a partir de la setmana que ve tornarem a aixecar el cap, però avui dia et dic que la derrota és dura i difícil de superar. Tu pensa que la distància que estem aquí són 5 quilòmetres, ens coneixem tots som amics, i a part vull dir l'afició de la Granja és una molt bona afició, el seguís al camp, nosaltres també tenim molt bona afició i avui era un partit d'esperar, vull dir, igual que la setmana que ve que juguem contra el Massalcoreig, és un partit d'esperar que hi hagi la mateixa afició que avui. Amb derbis d'aquestes característiques és normal.